Després, n'havia un ja fa molt de temps que es deia Estudio Vinaròs. Precisament era un llibre que estava pensat per als primers combats. Era un llibre que explicava les coses del nostre poble, de Vinaròs. El procés que feia aquest llibre era totalment diferent del procés que he fet ara, perquè un llibre se pot fer de moltes maneres. És a dir, el contingut, el que hi ha dintre d'un llibre, pot ser de moltes maneres. Pot ser un llibre de text, que és el que diu vosaltres, que vos explica coses que tinc que dependre. Pot ser un llibre de poesia, pot ser un llibre de viatges, pot ser una novel·la, pot ser de treballs fantàstics, poden ser moltes coses. El llibre que avui parlarem, que no parlarem molt del llibre, és una altra història, és una altra cosa. És a dir, jo no he tingut que pensar molt, l'únic que he tingut que fer és recopilar. Què vol dir recopilar? Vol dir buscar coses, fotografies, notícies, comentaris, de tota la història del Carnaval de Vinaròs. I això és el que he fet. Ara, quan me vaig jubilar, dic, oi, que me tinc que avorrir a casa? Doncs no. Però naturalment, quan un fa un llibre de recopilació, d'un dia per l'altre no se pot fer. Jo ja anava una mica en picardia. Des que vas començar el Carnaval l'any 83, jo ja anava guardant-me coses. I de fet, jo cada any que passava, me feia una carpeta com esta, i tot el que passava aquell any del Carnaval me ho ficava dins la carpeta. No sabia ben bé per què. No ho sabia. Anem guardant. Per exemple, ja vull anar i el que guarda quan té pot disposar de lo que té quan vol. I l'any 91 que veig aquí, doncs jo aquell any vaig guardar coses, algunes ja fan hasta olor a florit. De l'any 91 cap de vosaltres havia nascut. I aquell any ja es començava a guardar coses, i aquestes coses que guardaves, per què? Doncs mira, per exemple, una fotografia d'aquell any, d'una xica ben guapa i preciosa que va sortir, el llibret de festes, les paraules de l'alcalde, el cronometa que se va fer aquell any, el cartell de festes, totes les coses. Inclús les coses que el vostre mestre publicava als diaris. Publicava coses, jo me guardava la fulla del diari a la carpeteta, que apareixia algun dossieret de coses que explicaven del Carnaval, jo a la carpeteta. El cartell, el concurs de cartells, a la carpeteta. I ho anava guardant. Per tant, ara el que hem de fer és tornar a obrir la carpeta, començar a mirar totes les coses que tenia i això resumir-lo d'alguna manera. És el que he fet en aquest llibre que ara us presentaré. Una vegada tenia tot el de les cartelletes, una per una, dic, bueno, haurà que resumir-ho. I anem a la primera fase del llibre. Anem a escriure el llibre. Escriure vol dir ficar-se a escriure el llibre. Tot el que és el text. I el text és ni més ni menys que tot això d'aquí. Aquí veureu que de fotografies només n'hi ha una per cada any. De fotografies aquí, poquetes, no cap, quasi. I això se va escrivint, i quan ho escriu intenta escriure el més de pressa possible. Què ocorreix? El mateix que a vosaltres. Que si escriu de pressa, a què feu més faltes que si escriu poquet a poquet i amb bona lletra? Aquí sí. Doncs també em passava a mi. Jo volia córrer molt, corria molt, i mira si feia faltes, que després el que m'ho corregia, cada cosa que ho he englobat, per almenys al principi, és una falta que havia. I tot i així, el llibre, després de corregir-lo més una vegada, en cas que té alguna altra falta. En vez d'una S, algun accent que falta, sempre hi ha algun altre tipus d'error. Ja tenim escrit el llibre este. El llibre vol dir el text, els comentaris. Ara me'n vaig anar al llibre a l'editor, a la persona que teòricament és l'encarregat d'agafar aquest material i poder-lo transformar. Ara ja se fa tot informàticament, que això haurem de posar un vídeo molt curtet i molt senzillet, per a que després aparegui la faena final del llibre fet. Però entre això i el llibre encara hi ha un altre procés, que és el ficar-li les fotografies. Perquè aquest llibre, veureu que té 2.462 fotos. Perdó, 2.262 fotos, que es diu en seguida, 2.262 fotos n'hi ha dins d'aquest llibre. En 430 pàgines vol dir que hi ha moltes fotos a poder veure.
algunes patres no crec que s'ho diguéssiu a moltes. Los vostres pares possiblement sí. Jo he vist aquí algú que conec i que sa mare i son pare sí que apareixen en aquestes fotografies del llibre. Perquè és un llibre d'història, és un llibre que recopilem el que ha passat al nostre poble en el tema de Carnaval, en una cosa molt concreta, com és la festa de Carnaval. I el que vos dia, ja tenim el llibre escrit, anem a ficar-li fotos. Pues a ficar-li fotos vol dir tornar a agafar el mateix text que teníem, el mateix text, però ara anem ficant-li les fotografies. Vale, anem ficant-li fotografies, anem ficant-les fotografies, buscant les fotografies de cada any i ficant-los al lloc que correspon. Però això que pareix fàcil no ho és tant, perquè hi ha anys que no hi ha moltes fotos i per tant és que demana fotos a la gent i afortunadament me van donar fotografies perquè poguessin sortir aquí i hi ha anys que és al contrari, que ne tinc tantes, que n'hi ha tantes que no sabia quines ve posar. Ja fiquem les fotografies. Els que esteu a prop, veureu que aquí apareixen ratlles, apareixen números, per què? Quan les fiquem, aquestes fotografies que hi ha, quan les fiquem, alguna no està ben posada perquè és un altre any, i per tant hi ha que canviar-les, que això pot ser que faena, perquè quan te passes una o dues setmanes canviant les fotos de lloc, llevant alguna que sobra, alguna que pareix que estigui repetida, i tot i així, fent aquest procés de mirar-lo, tornar-lo a mirar i tornar-lo a mirar, al final te dones compte que encara hi ha alguna fotografia que encara surt repetida. I alguna que volies, que pensaves que l'havies posat, doncs resulta que no l'has posat. Sol passar això. Això, fixeu-vos, que pareix una feina senzilla, però que no ho és tant. Però encara és prou fàcil fer-lo, perquè tot això ho fem a l'ordenador. Ho fiquem a l'ordenador i ara ho llevo d'aquí, ho poso d'allà. Em refereixo que és fàcil informàticament, l'arreglar les partes d'autografia, les fotografies canviades de lloc, arreglar les fotografies, pujar de color, llevar una ratlla que apareix, alguna cosa, això avui en dia és molt més fàcil. També veurem com d'aquí 4 dies els millors llibres en paper desapareixen, encara que últimament sembla que els llibres en paper, per el que sigui, estan pujant. És a dir, la gent compra més llibres, dels llibres digitals que després veurem. I apareix el llibre, tachan! Ja tenim el llibre. El dia que jo vaig tindre aquest llibre en meves mans, no sabeu el pes, bueno, el pes no vaig perdre molt perquè encara estic guardant, però després d'un procés de dies, de setmanes i tal, sobretot perquè vam marcar un dia en què tenia que sortir el llibre. Tenia que sortir antes de Carnaval. El llibre són 35 anys de Carnaval, des de l'any 83 fins al 2010. I antes del Carnaval del 2018 se va presentar el llibre. Este llibre que tenia faltes, que tenia tal i tal, tal, al final ha aparegut, ha passat per la impremta, l'han fet, se va maquetar, lo van ficar les fotos, els peus de fotos, i al final se va enquadernar en un procés que després també ho veurem al vídeo. Això que pareix en si tampoc ho és tant, perquè hi ha uns senyors que a l'ordenador fiquen les pàgines al costat que correspon, les fotografies al costat que correspon, els tamanys de les fotos, segons a on van, tenen que anar d'una manera ha d'anar a una altra, n'hi ha que crear un disseny. Aquí vam optar que n'hi ha que moltes fotografies i de text que és imprescindible. N'hi ha anys que he hagut de llevar coses, n'hi ha anys que m'ha agradat també tindre més informació, però aquí ja està la història. I vos encomano a vosaltres, si no a tots, a algú de vosaltres, que vos agrada el Carnaval, que quan jo tingués 100 anys, vinguéssiu en un llibre com este i me diguéssiu, Mariano, tu, l'any 2010 vas publicar un llibre i jo l'he continuat des del 2010 a l'any que sigui en la història del nostre Carnaval. Algú pot agafar ara el compromís? Més val que no. Més val que no. En el seu dia, si vos agrada escriure i si vos agrada ficar-vos empregaos, ja ho farem. I si vos agrada el Carnaval, perquè si no vos agrada el Carnaval, res de res. Vale? Bueno, ja tenim el llibre. Ara este llibre ja te trobo a la venda. Ara la gent no té què comprar. Falta que la gent tingui diners per comprar-lo. I falta que el preu sigui assequible. L'editorial que ho ha fet, Antinea, ha costat, no sé si perdrà diners, però suposo que sí, perquè jo sé el que costa fer-lo, el que costa enquadernar-lo i el que costa realment el paper i tot això, i el preu que se ven és menys
que el que costa el llibre. En definitiva, però sempre hi ha alguna persona que té ganes de que les coses del nostre poble estiguin ahí, que la gent es pugui disfrutar i que la gent es pugui comprar. Perdre molts diners no és possible, perquè si no l'empresa se'n va al traste, però una cosa compensa l'altra i al final les coses surten. Ja tenim un llibre. El procés de com se fa el llibre, bàsicament, tots són iguals. El procés més podria dir mecànic, de la impremta, fer que del paper traurem més paper. Da que sí? A veure, que vols fer una pregunta o una explicació? Tu, què? Primera, els llibres sempre se poden donar a uns altres persones perquè l'aprofiten. Sí, els llibres de text, els contes, sempre se poden aprofitar. I el paper en general tampoc se tira, se recicla. Recordeu això que és més important, que això que tot el més que hi diu. Vale? Només sé que moltes vegades la mà, si no me pedré. A veure, ella és la primera. El tema de reciclar, vols parlar de tu o de què? Bé, ja. O regalar-li a una altra persona. Ahir, el diumenge, el dissabte, perdó, a la fira del llibre, hi havia molts de llibres que se venien a preus molt baixets, que eren de persones que ja l'havien llegit, que a casa no feia res del llibre, lo donaven a una sèrie d'entitats, i aquesta sèrie d'entitats, per a poder fer les seues activitats, doncs venien a preus molt baixets, molt baixets.